Si bé el diàleg sempre resulta aconsellable per tal de dirimir diferències i llimar esprors entre comunitats socials, entre persones o entre grups, entitats o associacions, la mesa del diàleg que s'ha de reprendre entre el govern estatal i els representants de les forces polítiques de Catalunya no sembla ser el lloc idoni per resoldre cap diferència. I no ho sembla perquè una part de la taula va amb uns apriorismes que no permeten avançar en cap sentit. L'autodeterminació dels pobles és un dret humà reconegut per les més altes instàncies polítiques universals i precisament en aquest punt és on es troba la pedra de la sabata del govern de Madrid. La nova normalitat hauria de caminar d'una vegada per totes cap a la federació dels pobles de la península ibèrica en el seu conjunt, incloent Andorra i Portugal. I aquesta idea no ve d'ara, té més de 90 anys.